Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Si entreu a tallerdempresa.com, tallerdempresa.com, aquesta web us anuncia que hi ha un expert en el país, un economista i assessor d'empreses, molts anys, assessorant empreses de tota mida, especialment les pimes, que és el 99% de les economies i de l'estructura econòmica d'aquest país. Ell es diu Miquel Pino. Miquel, benvingut, bon vespre. Hola, molt bon vespre. Ets el nostre assessor concret, ets el nostre assessor particular del Club 21, d'aquest Club de les Ments Inquietes. Ens fa il·lusió tenir els teus coneixements experts cada setmana. I volem demanar-te que ens facis una distinció, tu com a expert, què vol dir exactament i com podríem diferenciar el concepte de l'amortització econòmica, què és una amortització econòmica i, en canvi, què és una amortització financera. Com ho expliquem de forma pedagògica i senzilla? Bueno, de forma senzilla, certament tothom parla d'amortització, i amortitzem un préstec, i amortitzem una màquina, i amortitzem... Bé, i moltes vegades, des d'un punt de vista comptable, des d'un punt de vista economicista, els conceptes són diferents, no? Uh-huh. Aleshores, què entenem per una amortització econòmica? Entenem per una amortització econòmica, per exemple, la depreciació que pot tenir un bé. Si nosaltres, per poder treballar, hem de comprar una màquina, aquesta màquina, pel seu ús, pel seu treball del dia a dia, pel seu desgast i per la seva obsolescència tècnica, uh-huh, doncs va perdent el valor, no? Aleshores, això, al llarg dels anys, aquesta pèrdua de valor és el que nosaltres, des d'un punt de vista econòmic i des d'un punt de vista comptable, li diem amortització econòmica, aquesta depreciació de valor. Per tant, com a depreciació de valor, és una despesa i com a despesa ha de quedar reflectida en el compte de resultats, en les pèrdues i guanys, com a despesa, d'acord? Clar, clar. I una altra cosa és l'amortització financera. Per què? Perquè no deixa de ser amortització, però l'amortització financera només fa esment a el que és el flux de diner. Mm-hmm. És a dir, jo he comprat una màquina, sí, que té una depreciació en 10 anys, per dir-ho d'alguna cosa, té una vida útil, diguéssim, de 10 anys, d'acord? Perfecte. I, per tant, ja li aplicarem la seva amortització econòmica en 10 anys, però jo aquesta màquina la compro, per exemple, amb un leasing o amb un préstec a 5 anys. Mm-hmm. Per tant, el que valgui aquesta màquina, jo, el seu valor, l'haig de dividir en 5 anys, que juntament amb els seus interessos ho aniré pagant any rere any o, mes a mes, durant 5 anys. El que jo vaig pagant cada mes, diguéssim, per poder fer front amb el banc, amb el préstec que m'han donat, mm-hmm, això és el que es diu amortització financera. És el flux de diner que surt de la meva caixa o de la meva butxaca per poder pagar aquesta màquina. Claríssim. Clar, per tant, és molt diferent. Clar. Com a resum, l'amortització econòmica és una depreciació, és una despesa, mm-hmm, però no és un pagament. Clar. No és un pagament, però com a despesa ha de quedar reflectida en el compte de resultats, en el compte de pèrdues i guanys, perquè afecta directament a la disminució del benefici, perquè és una despesa. En canvi, l'amortització financera és aquesta sortida de diner que té la meva empresa, sí, per poder fer front a aquests pagaments. I, per tant, s'ha de tenir molt i molt present en l'estat de tresoreria de la meva empresa i, per tant, en les previsions de pagament que jo haig de fer mes rere mes. Clar, aquestes distincions fonamentals entre conceptes i entre operacions és el que el Miquel Pino fa quan assessora les empreses que assessora. Hi ha molta confusió amb aquests conceptes, Miquel. Hi ha molts directius que pensen, ostres, ara estem fent amortització econòmica quan és financera i viceversa, no? Sí, efectivament hi és. Bé, no per les empreses o pels empresaris que tenen un coneixement doncs important amb el tema de gestió econòmica o són economistes, mm-hmm, no? Però vull dir, certament hi ha molts empresaris que coneixen molt bé el seu producte i la producció d'allò que estan fent, però després aquests termes més econòmics se'ls en van una mica, no? Clar. I a vegades es confon i diuen, bueno, doncs aquesta màquina nosaltres l'amortitzarem en 10 anys, no? Mm. Per tant, anem a demanar un préstec a 10 anys, no? I clar, estem parlant de coses molt diferents. Clar, o sigui, una cosa és que jo una màquina li doni una vida útil de 10 anys, d'acord? I per tant tinc una depreciació de 10 anys. I l'altra cosa és que el banc, per poder pagar aquesta màquina, ens hagi de donar un préstec, que rarament serà un préstec per 10 anys. Quan parlem de maquinària, normalment són més curts els terminis per poder fer front al pagament. Magnífic. Escolta, claríssim, i aquesta és la teva feina, aquesta és la teva feina d'assessorar els directius de les empreses, de les pimes, de totes les empreses del país, perquè tot vagi millor, en definitiva. Vull dir, és importantíssim tenir una brújula, perquè si no el dia a dia no et deixa
distingir aquestes coses que són tan importants i que al final de l'any signifiquen èxit o no tan èxit, en definitiva. Sí, sí. És així, certament. Magnífic. Tota la informació la trobareu a tallerdempresa.com i així coneixereu, si entreu en aquesta web, el Miquel Pino i podreu tenir una autèntica orientació professional gràcies a la seva experiència fa uns quants anys, molts anys, deixem-ho aquí. Miquel, un plaer molt gran. Fins la setmana que ve. Molt bé, moltes gràcies i fins la setmana que ve. Endavant. Bona nit.